I la tarda de diumenge ha seguit d'allò més cultural, amb diversos concerts de diferents estils, com són les castanyoles o el funky, i finalment doncs, unes habaneres que sembla que no han pogut ser per problemes de causes majors. Els estils musicals contrastats van predominar durant la tarda de diumenge. El primer espectacle va ser un concert del Cor de Castanyoles de Barcelona, a càrrec de l'Associació de Músics de Cardedeu. Al llarg de l'espectacle, les noies van tocar en diverses composicions. Una d'elles, Maria del Mar Bezana, va interpretar part del concert en solitari, mentre la resta l'acompanyava des de darrere de l'escenari. Tot i que l'amfiteatre de la Serreta va mostrar un aspecte força buit, les artistes van saber oferir un bon ventall de peces. A més, els més petits van quedar bocabadats amb el so de les castanyoles mentre les observaven de ben a prop. Així, aquests ritmes de so de castanyoles van fer més suportable per alguns el fred de diumenge. Els concerts van canviar de ritme quan el grup Coabam va fer-se amb l'escenari. El grup que combina folk, swing i blues el formaven un saxo, un baix, piano, teclats i percussió. Coabam, creat el 2006, no va gaudir de gaire públic durant la seva actuació, però tot i així va arribar a tocar diverses de les seves peces. Sembla que la banda, però, va tenir una bona rebuda entre els pocs assistents i fins i tot van fer ressò de la venda del seu disc. Al final, però, l'actuació es va anul·lar per problemes de causa major. A la carpa principal de la mostra d'entitats, l'ONG Mans Unides va fer un passi de documentals per a infants i adults. La temàtica principal era la situació de la població del Tercer Món. A causa de l'il·luminació de la carpa, es va haver de canviar la ubicació de la pantalla, ja que la imatge no es veia amb prou nitidesa. Estava previst passar un total de 7 documentals, però degut a l'escassa presència de públic, se'n van passar 2, cadascun destinat a una franja d'edat diferent. Després de 2 dies de mostra d'entitats, les diverses carpes distribuïdes pel Parc de la Serreta van començar a plegar veles. Enguany era el torn dels veïns del barri del Poble Sec. Eren ells els encarregats d'organitzar la 6ª mostra d'entitats i sembla que, tot i que hi han participat menys entitats que anys anteriors, la d'aquest any ha tingut força èxit. Amb tot això, Calamanda Vila i Teresa Masó van fer la darrera volta per la mostra repartint cartes d'agraïment a les diverses entitats i engrescant-les per tornar a participar l'any vinent. Mira, el fet que s'hagi fet a la Serreta em diuen molts veïns que els hi ha permès gaudir per primera vegada d'aquest parc, del parc de la Serreta. A més, tota la gent del Poble Sec, que és un barri molt dinàmic, com són tots els nostres barris, s'hi ha abocat. I ens han ajudat i hem pogut gaudir d'aquest espai, d'aquest carrer, que no serà la darrera vegada que Cardedeu hi faci coses. I així moltes entitats s'han doncs, donat a conèixer, entitats que la gent no coneixia, que potser és la primera vegada que es veuen. I escolta'm, i esperem doncs, que aquest dinamisme de les nostres més de 100 entitats quedi reforçat amb aquesta mostra i fins l'any que ve o fins la propera mostra. L'edició aquest any ha tornat a demostrar que hi ha molta gent disposada a treballar per Cardedeu i per tirar endavant projectes col·lectius. I fins aquí la mostra d'entitats d'aquest any 2010. Esperem que hàgiu pogut anar seguint els diversos actes i que l'hàgiu gaudit d'allò més. Només dir-vos que molt bona nit i gràcies per ser-hi.